Bueno, torna a la Cuentacuentos del programa i torna, si no passa res, per penúltima vegada aquesta temporada. Així que suposo que avui em té preparat una història o un personatge especial. Espero, deseo. I l'objectiu, com sempre, serà endevinar-ho. Així que, Laia Molné, què tal? Hola, què tal? Hola, bien. I arriba a Laia. Avui no vens caracteritzada, eh? No, avui no. Avui vens tard. No, a ver, per aquí deien que vinc una mica bastant tard, però hem de dir que tu acostumes a acabar les entrevistes rollo i mitja. Bueno, rollo, el rollo. I era ni 10 i em diu, ja estem. I jo dic, oh, Dios mío. Atenció, que entra el guió. Arnau. Gràcies. Perquè no porta ni el guió. És que quina vergonya, per favor. No, perquè me lo imprimen aquí. Jo aprofito. Molt bé. Bueno, penúltima vegada, eh? No és... Te queda esta i otra. Vull dir, especial, jo espero que pugui ser l'última. ¿Cómo? Especial, especial. Ah, vull vale. Que te queda un altre mes. Sí, per això. Vull dir que has dit... porta un personatge especial. No, porta un personatge. I punto. Ja, no, ¿qué más quieres? Molt bé. Lleva un personatge. No sé, vos parla primero de nuestra vida o una directa. A ver, cuéntame tu vida, cuéntamela. Siempre hablamos de nuestra vida. Venga, sí, cuéntamela, cuéntamela. Consejito del día. Venga. Si para alguna cosa de la vida os debo de mudar, no os mudéis, quemarlo todo y os lo compráis nuevo. Ah, porque te estás mudando, ¿para qué te has comprado una casa? Ningú sap per què. No cal que lo digas. Se ha comprado una casa. No, lo digo, te has comprado una casa. Sí. Pero a tocateja, ¿eh? Y venía de... Bueno, a tocateja. Ha hecho pam. No, es broma. Venia de mirar matalassos, per això he trigat la vida adulta, que fuerte. La vida adulta és molt complicada. I jo que encara aprofito quan ve ma mare a visitar-me perquè em faci llit. Ah, perquè et faci al llit. De verdad. A veure, anem a veure. A ver, por favor. No, un moment. Jo, no. A veure, perdoneu-me. Mama, me haces la cama. Mama, no. Mira la cama. Un moment. Jo, cuidado, jo faig el llit, em sé fer el llit, òbviament, però... Però clar, la gossa no em deixa... No, però com el fa ma mare, no me la hace nadie, cuidado. Esto... Perquè jo, a part... vamos a entrar en un debate. Esto es del nini. Ficar la funda del edredón és impossible, eh? Una persona... Jo faig sola. És impossible. Jo faig sola, a vegades. Jo ho he intentat i a vegades ho he aconseguit por cojones, no? Però dius, mare meva... Sola i con un gato dentro del edredón. Dentro, hòstia. Al mig. Bueno, però que em sé fer dit, el que passa que, bueno, ma mare ho fa tot millor que jo i aprofito. Això és la vida. Bueno, les mares ho fan tot millor. Efectivament. O quasi tot. Ma mare cuina de supervivència. Bueno, la que cuina bé és ma germana. Se't dona molt bé també cuinar. I ma germana és cuinera. Efectivament, no passa nada. Ma mare sempre diu... Esteu vives i us he fet gran, no? Pues el resto ja us apanyais. Ma mare beu millor cervesa que jo. Té més aguant, té més cervesa. Espectacular. Més? Sí. Però aquí sí. Deixant la d'alcohòlica, ma mare dient... No, perquè Laura té un fondo sin estar mal que vence a tots els chicos que conozco. Bueno, menys Arnau Curto, segurament. Arnau Curto també... Jo t'he visto tumbar hombres. Me encanta com un titular. T'he visto tumbar hombres. Maravillós. És així. Bueno, després d'este contexto... Ja està, si vols començar. Així, sin nada... Sí, ¿qué más quieres que nuestra amistad? ¿Por qué me estoy desenfocando? Porque me estoy moviendo mucho yo, ¿no? Todo el rato. No sé, hoy no estás... Hoy no estoy. ¿Cómo anda la entrevista? ¿Ve? ¿Tot bé, no? Tot bé, tot correcte, tot... Me lo he perdido todo. Me han regalat una planta. Ah, bé. Molt no bé. És de tus regalos favoritos. No, però... no, però és molt xula, és molt xula. Ara sí, ja comencem. Tengo ganas de... Comencem, va, venga. Hoy... Tens mocadors? No, aquí no. Pot ser que et facin falta, és un drama. Venga, hombre. Bueno, el drama que viene, No estàs preparada. Arnau Curto, disfrutar, venga. Bueno, cógete fuerte, perquè avui anem a viatjar, però viatgem lejos, Avui anem a Grècia, però Grècia de 429 abans de Crist. Venga, hombre, ya. Aquí la música grega. Venga. Ja estàs col·locada. Estoy situadíssima, venga. El relat d'avui comença bastant abans de la història del nostre protagonista, ¿vale? Normalment comencem amb el naixement, avui anant una mica enrere. Primer hem de parlar dels seus pares, en concret del seu pare, rei de Tebes, ciutat on ens situem avui, i comencem forts perquè el pare, amb la superioritat que li dona ser rei i tot el rotllo, decideix violar una jove.
Sí, perquè és rei. Que, extremadament dolguda per el que li ha passat, es suïcida. Vale? Llavors el rei, super preocupat per a les conseqüències que pot tindre això per ell, no por nada más, decideix anar a l'oracle de Delfos. Mm-hmm. Conoces, no? Correcte, correcte. Sí. És com la pitonissa Laia, però més guai. Mira, que jo he estudiat latín i griego, eh? És com la pitonissa Laia, però més guai, eh? Vinga. Doncs va allà i li pregunta, oye, quines seran les represàlies per això, per haver violat una chiquilla, eh? Com... Así como... Como dos si pares, no. Dos pares no, creo. I li diu... l'oracle, perquè l'oracle, ja saps, hay que darle pasteles de miel i coses així, i te dice... I li diu que el matarà el seu fill. I el senyor dice, tate, cuidado. Bueno, poc després, l'home es casa amb la que serà la reina, que es diu Jocasta. Junts tenen un fill, perquè, bueno, mètodes conceptius, antiga Grècia... No quadra. Bueno, deien que els egipcis feien servir intestins d'animals, com a condor, no sé si l'havies escoltat això. Bueno, no l'ho vau escuchar. Però no, no sé si el Crecs va arribar. Però bueno, pues això, no hi ha problema, eh? Tranquil·la, perquè aquí nuestro rei diu, jo lo arreglo, a mi este niño no me mata. Llavors agafa el nen i l'entrega a uno de sus lacayos i ordena que el matin al nen, ¿vale? Aquí. Jo és que he vist una pel·li d'esto. He vist una pel·li d'esto. Saps què és? Ja, ja no, tens. No, o sigui, però todo, la trama... Todos los griegos... Igual una pel·li o igual... Todos los griegos és el mismo drama, eh? També sí. T'ho dic. Què vull dir que... Venga, pot ser qualsevol. Bueno. Vale. Pues això, el demana que l'assassinin, que si no hi ha nen, pues... no el mataran a mil de gran. L'home encarregat d'aquesta atrocitat, incapaç de matar-lo, li perfora els peus, perquè no el pot matar, però perfora els peus no hi ha problema. I el penja boca baix d'un arbre. ¿Vale? Allà, en medio d'un turó, diu, aquí que se desangre se muera solo. Mucho mejor. Sí, la verdad es que ¿dónde va a parar? Sí, si et dones compte, no estic llegint gaire perquè m'ho sé bastant. Eh? Sí, no, sí, t'estàs dando cuenta. Lo sé, lo sé. Bueno, l'home marxa convençut de que el nen està mort, se va pa casa, ell ha complit la missió i ell no pateix perquè no l'ha matat, ja se morirà. Però bueno, com te pots imaginar, pues, el nen comença a plorar i a plorar... Uy, muy recién nacido este. Aquí llora hasta poco. Clar, que el nen llora más desesperado. Passa un pastor i diu, ostres, aquí hi ha un nen penjat, total, que l'agafa, i l'entrega a uns amics que no podien tenir fills. I diu, mira, m'he trobat aquest nen, tal, que està ferit. Nosaltres ens fem càrrec, pobres, com les rates, eh? Ja t'ho pots imaginar. Pues la parella l'estima molt, l'estima tant que li posa el nom en honor als seus peus. I el seu nom vol dir el dels peus inflats. El Rambla, lo sé! Ai, ara sí, me'n recordés d'algú que vaig estudiar, podria Muy treure bien, el nom. Laura. Gràcies a totes les professores de llatí grec. Ah, bueno, pues això, eh? L'estimen tant que li fiquen un nom precioso. Però bueno, li fiquen aquest nom al nen. Com dèiem, es va convertir en un jove fort, pagès, respectuós i amb una forma física envejable. Tant que tothom veu clar que el seu futur serà ser soldat per la glòria de Grècia. Uh-huh. Però la seva forma física és tan maca que no agrada a tothom perquè hi ha gent que té enveja. Uh-huh. Abans de continuar, vols dir alguna cosa? No. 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 No, que la trama sé qui és, vale? Però ara mateix no em surt el nom. O sigui, necessito com una pista que haga cling. Ah, vale. Bueno, pistes, hasta el final no va haver pistes. Bueno, pistes vull dir que segueixis el matrama i que igual a mi jo se me il·lumine la bombillita. Potser hi haurà un moment que se te puede il·luminar. Efectivament. Eh? Però bueno, jo segueixo. Això, que hi ha gent que li té enveja i li comença a dir, un que era su amigo, li comença a dir que és un adoptado. Tu eres un adoptado, no son tus pares, tal. Que pensa la gente. I ell li comença a preguntar a sa mare, oye, soy adoptado? I sa mare diu, no, no, ets fill meu. I ell li va preguntar en diverses ocasions, però no li contesta. Llavors, ell decideix, pues me'n vaig a Delfos, i li pregunto a l'oracle, a veure si sóc adoptat. Música de viajar. Llavors, clar, bueno, a Delfos, que no és coger el Ferrari dos minuts, eh? Tenen sus cosas, su viaje y tal. Su viaje largo con sus caballos, i ell se'n va a Delfos
en arribar allà, li pregunta, oye Delfos, que no. Oye Delfos, company. T'has d'imaginar com un munt de sacerdotisses per allà donant voltes i se lo inventen elles, sí, fumades. Sí, sí, aquesta pel·li ha salido. Fumades, està arriba i això els donen pastissos i tal, però no hi ha un senyor. ¿Vale? Bueno, pregunta, oye, bueno, jo era un gran negoci, eh? Bueno, pregunta, oye, són mons pares? I l'oracle li diu que... Què li diu l'oracle? Espera. Que no. Si no... li diu el mateix que li va dir el seu pare. El seu pare, de veritat. Recordem-ho, sí. Eh? Li diu el mateix. I què li diu? Que matarà son pare. Uh-huh. I l'oracle el recomana no tornar al lloc que el va veure néixer. S'oracle, sí, ahí pillines. Ahí, para joder un poco. I ell diu, pues no vuelvo a casa. Just no torna a casa, però torna a... Claro. Vaya. Claro. Decideix no tornar a casa i començar pues, a errar per Grècia per no fer-li mal als seus pares, als que tant estima, no? Pues ja la tenim liada, efectivament. Perquè el nostre protagonista decideix no tornar a casa i comença a fer un viatge per Grècia. Poc després de sortir de l'oracle, el jove es troba un carruatge amb uns homes molt malcarats de l'alta societat, alto standing, que li exigeixen pas perquè ell, pues, consideren que està al mig i que s'aparti. I el jove, pues, triga a reaccionar o el que sigui, i un d'ells baixa i li mata un cavall. Cavall que portava ell i li mata. Però de què va, el gilipollas? Gente rica, de la vida, en l'antigua Grècia. Però li mata el cavall. I el noi, que és el nostre protagonista, és bona persona, però té una mica de pronto... Home, a veure, que t'han matat un cavall. No, vale, doncs els mata a los dos. Efectivamente. A los hombres. A los dos. Ah, bueno, pues venga, hostia, hostia, un poquito de sangre, ¿no? Aquí hay. Gracias, porque yo le había picado un y él lo ha multiplicado, claro, ahí, claro, sangre, el cuchillo. Muy bien, gracias. Claro, bueno, caballo por dos ricos, ¿qué te compensa? ¿Más el caballo o los dos ricos? Hombre, los dos ricos, ¿eh? ¿Qué te trae más feina si estuviera vivo? ¿Un caballo o dos ricos? A ver, te saca más faena el caballo. Pues ya está. Pero los dos ricos, bien ricos que están. Pues eso. Bueno, depende. Bueno, pues es mata y él sigue... Es mata, segueix errant el seu camí, ¿eh? Continua a peu, clar, perquè s'ha quedat sense cavall. Ah, només tenia un cavall? Sí, era pobre. I els dos rics? Els que, dos rics? Amb què anaven? Que els hagués robat la cosa... Ah, bueno, pues potser els hi roba un cavall, va, te lo permito. Igual puede ser, no me acuerdo ahora. Te lo permito, se lleva el caballo negro. Venga. Te lo permito, va. I mata l'altre. Venga. Venga. Això... i continua el seu camí i arriba un turó, perquè allà tots són turons, i es troba un estrany animal amb cara de dona, cos de lleó i ales d'ocell. No sé si sabes què és. No, o sigui, sí, però no. Va mal, esta xica, eh? Sí, sí. Bueno, no et diré què és encara, després t'ho dic, si vols. Això és un animal, t'has d'imaginar així com un poco raro, que li encanten les endivinalles. Li encanten tant que si no l'adivines te zampa. ¿Vale? La música de Millonario. Perquè ara te donaré l'adivinalla, a veure si l'adivina. Vinga, arriba. Bueno, clar, ell arriba, el nostre prota és intel·ligent i decideix enfrontar-se al bitxo perquè, bueno, si no se'l menja, clar, si te lo cruzas i no contestes, pues te come. I llavors ell decideix, pues, a veure què diu, perquè ha mort ja, toquisqui, allà amb aquell bitxo. Pues s'apropa la bèstia i la bèstia li pregunta. Quin servis, eh? Què en creixi Millonario? Quin és l'animal que al matí camina sobre quatre potes, dos al migdia i tres a la nit? Contesten. Avui hi ha un poquito de todo, eh, Laura? El que? Torna por... A quin és l'animal? Sí. Que al matí camina sobre quatre potes, dos al migdia i tres a la nit. Lo tenemos por aquí. A ver, a mí un so... A ver, pero claro... a ver, un momento. Un momento. Matí, migdia i nit. Sí. Clar, és que per lo que m'has dit em surt un home. Perquè gatea, després va dos i després tres con el bastón. Pues a ti tampoco te comen. Toma ahí, arriba. Premio para ti. Pues això no ho havia adivinat ningú. Los griegos, pues van lento. No és una mierda, amigo. I ell respon correctament i diu l'home.
com deies, el matí seria el naixement, el migdia l'edat adulta... Clar, és que això, matí-migdia, la trampita. Ahí està la trampita. Doncs això, el contesta correctament, de gran porta és un bastó i per tant ja tens les tres potes, no? La bèstia, que era un esfinx... Si és que he vist esta pel·li. L'he vist, però no m'acordo. L'he vist. És que... La bèstia era un esfinx. Esfinx. És que en català acaba en X. Esfinx. És raro. En castellà és esfinge. Esfinge de tota la vida, vaja. Esfinx. Són molt vanidoses. Dilo i esfinx, dicen per aquí. Són molt vanidoses, les esfinx. I no suporta que algú, doncs, endevini la resposta, perquè nadie supera un esfinx. S'agafa una pedra grande i se revienta la cabeza ella sola. I se mata, se autodestruye. I ja s'acabó el problema amb l'esfinx. Gràcies, les aplausos. Gràcies a l'esfinx. I aquí hem de fer un parèntesis perquè no t'he dit que a l'altra banda, a Tebas, t'acordes de Tebas? Sí, Tebas. Vale. El rei Tebas. El rei Tebas, ahí està. Les coses estan una mica revoltilles, t'anava a dir, perquè el rei ha mort, o vaya. O vaya. Tu amigo, el rei mata, bueno, viola jóvenes. Sí. Amor. Amor. Així com parèntesis. Ha sigut assassinat durant un viatge oficial, les coses han canviat a palau i ara el germà de Jocasta, la seva dona, és rei, perquè clar, no serà la dona. Efectivament. I la seva obsessió del germà era acabar amb les fins, perquè es veu que molestava per la zona, s'estava menjant molestava, a tothom. Molestava. S'estava zampant a tot el món. I llavors ell havia... preparat una recompensa si algú acabava amb les fins. Saps quina era la recompensa? Què era? Doncs casar-se amb sa germana. Així, com si nada. I convertir-se en rei, el que ho adivinés. Sí, home. Qui ho adivina? Nuestro protagonista. Efectivament. I se va a casar con Jocasta. Con Jocasta. ¿Quién es Jocasta? Jocasta es su madre, ¿no? Sí, senyora. Jocasta es su madre. La música tensa, por favor. Que ho tens o no? Com que ho portes? Sí, sí, que jo he vist... Que sé la història. Me bueno, la hi ha algú que no t'he dit i és que l'oracle, tant a pare com a fill, el pare es deia Laios, te lo digo, sí, tant a pare com a fill els havia dit no només que ser fill mataria el pare, sinó que després es casaria amb sa mare. I aquesta era la d'esto completa, que jo t'he escondido, però que per això doncs Laios reacciona com reacciona. Doncs això, com te pots imaginar també, els senyores ricos, un d'ells era el pare. Sí, sí, això ja m'ho he... El que mata el cavall, no. El altre. Vale? Doncs això, 100% s'ha complert allò que deia Delfos. Delfos, sempre tiene razón, Delfos. Però ningú sap tot això. No ho sap Jocasta, no ho sap el nostre protagonista, no ho sap ningú. Exacte. L'únic que sabia allò de l'oracle era el pare, i està mort. Llavors, comença uns anys de felicitat. Ells es casen, són feliços, ell és rei de Tebas i tenen 4 fills. No te diré los nombres perquè són muchos, eh? Però, com te pots imaginar, el drama vuelve. ¿Que vuelve el drama? El drama vuelve. Llavors, claro, los dioses son caprichosillos. Sí, un poquito. Llavors, després de donar-li uns anys de felicitat... Me voy a joderlo. Ya los dioses se vengan perquè, clar, s'ha casat amb sa mare. Què sap el xaval? Però s'ha casat amb sa mare. Llavors comença a haver una epidèmia superforta a Tebas que arrasa tota la població. El nostre rei, desesperat, va a Delfos. Aquí tot el món va a Delfos. Aquí, Delfos. I torna per suplicar una solució perquè el seu poble s'està morint. És un bon rei, no ho fa malament. El Delfos li assegura que l'única manera d'acabar amb aquesta malaltia és descobrir qui és... Mira la música aquí grega, eh? Sí, sí, maravillosa. O sigui, estem... Estoy ya en Tebas, yo. Que nos falta un iogurt, si quieres, griego. ¿Te imaginas? Coruña que coruña. Li assegura que l'única manera d'acabar amb la maledicció, amb aquesta malaltia, és descobrir qui era l'assassí de l'antic rei Laios i expulsar-lo de Tebas. Claro, tu i jo ja lo sabemos, però ell no. Yeah. Dicho y hecho, el nostre prota comença a buscar a veure qui ha sigut l'assassí i entre sus pesquisas descobreix que ell és l'assassí. Que és ell. I que s'ha casat amb sa mare. Aquí la música tensa. Sí, canvia, és que me cago en la puta. O sigui, perdó. És que té tan clar i sí, no és que, ho sap. Sí, és que, o sigui, sí, però no em surt, o sigui, el nom ara mateix no em sortirà. Bueno, em deixes acabar la història. Me pones tensa. I te puedo dar una pista definitiva, però primer acabem la història, eh? Peus inflats, eh? Peus inflats. Hi ha algú que comença per Pep?
Descobert això, jo sigo. Descobert això, Yocasta se suïcida. Que pesada, tío, todo el mundo suicidando, o sea, tío. No es pot suportar i se suïcida perquè se ha acostat con su hijo i tal. El nostre protagonista, totalment consternat pels fets, decideix que no mereix tornar a veure mai més i s'arrenca els ulls amb una espasa. Ahí, eh? O la cucharilla. S'arrenca els ulls. Anava a buscar un efecte de so d'arrencar els ulls, no, però me lo he saltado. Porto bien. Perquè he pensat... Ai, ai. He pensat que... És el típic so d'un videojoc, no? Sí. Pensava que te faria molt de fàstic. Sí, efectivament, però no, no passa res. Tampoc ho trobava, ho he intentat buscar. T'imagines muy... efecto sacar ojos. L'he intentat, però no, no me salien coses agradables. Bueno, els seus propis fills, quatre, recordem, l'expulsen de Tebes per salvar la població de la pesta, aquesta maledicció rara. Una de les seves filles marxa amb ell i l'acompanya a l'exili. Després de temps vagant per Grècia com si fossin pobres els dos, arriben a Atenes, on entra un santuari on el reconeixen i volen acabar amb la seva vida. Perquè dicen, este es el rei, el que se acostó con su madre, matando, sí, que matando. No té ulls, que sí, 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 sí. I aquí te pots quedar amb el final que més t'agradi. Jo te doy dos finales. Venga. ¿Vale? Un és que el maten allà mateix, cuchi, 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 otra vez. I la seva filla no pot fer res per remediar-lo. L'altra, que ja no queda sangre ahí. L'altra és que sa filla, amb bones paraules, aconsegueix salvar-li la vida. I llavors el rei d'Atenes, Teseu, el porta a casa seva fins que és mort de pell. Et pots quedar l'opció que vulguis. Ah, la que vulgui? Sí, qualsevol. ¿Muerte acuchillado o salvado? Home, pues muerte acuchillado. Pues vale. Home, ya que estén con los cuchillos, pues ya muerte acuchillado. Pues a mí lo que me importa es que me surte el nombre de aquel señor. Bueno, la canción al final espera, ¿eh? No, la ponemos hasta el final, hasta que no lo adivine. Tenemos una canción para el final que no tiene nada que ver, pero que me hace gracia posarla, vale. Que te voy a dar una mitología. Pero ¿sabes qué pasa? Que yo, o sea, sé la historia que esta, que pasa que es que no me está surtiendo el nombre. Yo te puedo dar una pista definitiva. Efectivamente. Que ya no sé si entraría dentro de adivinar o no adivinar. No, no, ahí es acabat. Sí, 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 la història està, muere o ja està. Vale, vale. Jo tinc una pista definitiva. Digue'm com comença, el nom. No. Ai, sí. No, et puc donar una pista millor. Bueno, vols la lletra o vols una pista millor? Home, si em dius que és millor, doncs pues millor. A veure la millor que és. Considero que és millor. A veure. Vale? Molts segles més tard... És que ja veràs. Que sí, tranquil·la. El pare de la psicologia, Sigmund Freud, sí. Sí, anomena amb el nom del nostre protagonista un complex psicològic. Complex, eh? Que ve a dir quan algú té desitjos sexuals cap a un progenitor i odia amor a l'altre. Ah, la puta que me ha parit. És que t'ho prometo una cosa. ¿La tienes o no la tienes? Espera't una cosa. Cago en la mare de Déu. Comença per, eh? Sí. Vale, és que no ho he volgut dir perquè dic, no és aquest. És Edipo? Sí, senyora. Cago en la mare de Déu. O sigui, perdó per posar-me així, eh? Soy una persona muy tranquila. Però la pista... No sé, competitiva. Però m'ha passat pel cap, t'ho prometo, i dic, no, no sé per què l'he fet fora, perquè no... Edipo en català, Edipo en castellà, complejo sí. d'Edipo. És que a part, saps quan... Hòstia, me cago en la mare de Déu. Quan has dit això, que s'havia enrotllat amb la seva mare i tal, dic, ja està, el complejo d'Edipo. Sí, pues si ho tenies. Bueno, de fondo tenim una cançó de Estripando la Història, que se llama Afrodita, i que és molt xula. A veure, xula. Casadita, Afrodita, te pillo haciendo manitas. Afrodita, divorciadita. Bueno, conta com... A veure, o sigui... Ai, és que em fa ràbia perquè se m'ha passat cuenta pel cap. Cuenta com sempre. A veure, s'ha... Clar, el complejo d'Edipo, quan estàs con tu madre, bueno... O tu padre, vull dir... Sí, amb el pare també és igual, no tenia un nom diferent. És per un progenitor. Ah, vale. Bueno, ara que ho dius, sí que parla... Em sonava que tenia un altre. Pel pare i el nom d'una altra noia també grega. Que però hi ha una pel·li d'això? Jo no l'he vist, no. Sí, no? O aquest personatge surt, no? En alguna pel·li? Està, no sé... què me dice? Que sí, que el tio no té ulls. I va, és que m'estan susurrando, però no entiendo las bocas, jo. No sé què m'està dient. Le damos bueno, un micro. Adipo. Cuidado que entra Luis. A ver. ¿Qué dice Luis? Electra. Electra, ah, dice. Es verdad. Complejo de Electra. Toda razón, gracias. Y se ha preguntado otra cosa. Perdón.
Vale. Complejo de Electra, sí. Pues sí. També és veritat que és el que has dit, eh? Totes les històries així gregues i tal comença tot més o menys... Tot és el mateix drama. Tenen el mateix drama. En aquest cas, correcte. Això et diré, no és mitologia grega, sinó que és una tragèdia grega de l'escriptor. Edipo, no, clar. No recordo el nom. Però bueno, hoy te he llevado a Antigua Grecia. Edipo, eh? I és peus inflats. Peus inflats. El complejo Edipo, efectivament, quina ràbia. Però, me apunto el tanto, clink, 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 clink. Mira, que seguimos con canciones... De... Home, és que Arnau DJ... T'aquesta un programa, si no passa res, t'aquesta un programa abans d'acabar la temporada. Aquest sí que ha de ser especial. Home, jo te pediria si puedes venir caracteritzada o algo, no? Ja hablaremos. I potser... Tu creus? T'imagines? És que ja no sé on tinc les disfresses. T'imagines que fos això realitat, el que et vaig a dir? Que el personatge que em porti sigui dels 90 cap aquí? Impossible, no? Va, la primera va ser Amy Winehouse. ¿Qué quieres? Bueno... Bueno, sí, és la més jove que has portat, crec, no? Jo diria que sí. Sí, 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 clar, és que avui ens hem anat, vinga. Bueno. No, no, està bé, està bé. A la gent li agrades, Laia, ho fas molt bé, t'ho prepares molt. Un aplauso per a Laia, claro que sí. Realmente tenemos un feedback real o la gent li agrada... Sí, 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 de veritat t'ho dic. Vale, vale. Jo... Tengo con mía, yo me preparo la ropa para venir de aquí, me maquillo. me maquillo porque la Laia fuera de aquí no se maquilla, va echando. No me he maquillado nada, o sea, no me la llavis, pero es para venir a la radio por ti. Bueno, pues això, Laia, te queda una, ¿eh? Una. Qué presión. Una. Igual, en aquesta última que vinguis, yo me preparo una cosa express. Vale. Express, per no fer una secció super llarga, que tu hagis de dir, mira... Començaries tu potser per si m'allargo. Ella, ja. Pensant en allargar-se. Vale, doncs pues alguna així, perquè jo a mi també m'agrada i m'he quedat amb el gusanillo una sí, cosa així no rapideta. Sí, perquè no me l'has fet Snake. Sí. Ja veus, eh? Hòstia, que xulo. Ara vaig explicar una anècdota. Anècdota. De mamà perruna. Estava al Pipican, no? Al Pipican, que és com una guarderia, però com perros, no? I una noia va portar el seu cadell i tal, i de sobte li diu, Severus, i jo, oh. I jo així, perquè li has ficat Severus i diu, per Harry Potter, i jo, sí. Hombre, no. Va ser jo què sé, igual, jo què sé. I jo, sí, me caes bien, compañera. Ja està, esta és l'anècdota. Està aquí. Hay nombres de perros muy variados, eh? Frida és el millor. Perquè ho dius tu, però... Perquè és la mia. Coneixem algú que li anava a ficar Frida a la filla. Hi havia una discussió amb perro-hijo que no... No, no, jo li vaig dir, si tu tienes la hija antes, la pones, però... Si mi perro se llama Frida, tu hija se llama Pepita. Però bueno, mi perro se llama Frida, su hija aún no está ni en la mente, així que... Ganador. Bueno, no usas. No, no, de momento no sé. Bueno, no sé, pero da igual. Bueno. La llamo de... Ya está, ¿eh? Gracias por venir, como hasta siempre. Aquí nuestros dramas de hoy. Sí, avui ha sigut como contexto aleatorio al principi, anécdotas y dramas al final. Y anécdotas y dramas al principio. Efectivamente, también. Bueno, Laia, lo dicho, gracias como siempre. Estic desitjant també la última, ¿eh? Perquè sé que igual serà un poc més especialita. No sé. L'intentarem. Jo també me prepararé alguna cosa. Vale. Laia Monet, gràcies. A ti.